A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, benvinguts al programa 180 segons, una setmana més, en aquest cas, encara que sigui mig desconfinats, un a l'estudi, en aquest cas el meu amic Òscar i jo des de casa. Òscar, què tal, com va tot? Molt bona tarda, Robert. Sí, estem encara a mitges, tu confinat o mig confinat, i jo ja des dels estudis aquí intentant desenvolupar la nova normalitat d'una forma el més segura possible. Tenim dos temes, no? Jo diria que tenim dos temes. A veure, proposa. Tinc el primer de tots, el tema de les piscines de Tarragona. I, per últim, podíem parlar de l'any Ricomà, que ara justament es compleix aquest any de mandat, i fer una mica de balanç i pros i contres de la gestió del govern d'Esquerra i dels Comuns. Molt bé, molt bé. Pues comencem, en aquest cas, per l'apertura de les piscines. En aquest cas, el Patronat Municipal d'Esports, a través de les seves piscines, ha posat en marxa, en aquest cas, un dispositiu indubtablement d'inici d'activitats, i sí que és veritat que amb molta cautela i amb moltes mesures de seguretat, no? Està clar que és una activitat possiblement sense fer cursets per gent molt minoritària, i sí que és veritat que s'ha començat d'una forma gradual a incorporar en les diferents piscines que tenim als diferents barris, als diferents espais de la ciutat de Tarragona. Tenim els darrers sectors ja obrint-se a la nova realitat i tenint en compte sobretot la seguretat, els protocols i el tema de reserves prèvies, però podem dir que tant l'esport com l'oci, oci nocturn o d'altres culturals ja comencen a treure el cap i a poc doncs remunten el vol i a poc intenten doncs adequar-se en aquestes circumstàncies. Bé, fàcil, en aquest cas, en una ciutat com la de Tarragona, amb diferents activitats esportives i sobretot amb diferents llocs on se practicarà aquest esport, no està sent fàcil, no? I no ho serà, i segurament que no plou en aquest cas, al gust de tothom, no? Però sí que és veritat que possiblement s'està fent una desescalada una mica subjectiva, no? No amb un mateix rasero per tothom, sinó possiblement amb una activitat completament a gust del consumidor, el qual per la resta d'entitats i la resta de clubs esportius no és agradable, no? Que s'hagi d'alguna manera activat, en aquest cas, la piscina, quan piscines privades que tenim a la ciutat fa un mes ja que quasi que caminen, indubtablement no deixa de sobtar, no? I que hi hagi instal·lacions privades que, exactament igual que les instal·lacions públiques, tenen les mateixes condicions i haurien de tenir fins i tot, en alguns casos, més les públiques, no té massa sentit que no hagin començat encara. Bé, tenim aquí tres grans àrees a les quals podem abordar amb el tema d'obertura d'instal·lacions esportives. La primera és el consum de proximitat, no? Hem d'intentar sortir també d'aquesta por de no fer pel que pugui ser i confiar en els professionals que estan al davant dels sectors, de les mesures de seguretat que s'han aplicat i intentar fer vida normal malgrat tot. El tema dels hàbits saludables, no? Es va permetre a principis de maig el tema de poder fer activitat física. Ara ja tenim aquest hàbit adquirit i hi ha molta gent que s'ha incorporat en aquest àmbit, el fer una mica d'esport diari o uns cops a la setmana, i crec que és molt bo, doncs, que disposem d'aquestes instal·lacions, que a Tarragona tenim un munt, i que les utilitzem, perquè estan per això, estan per fer-se en ús. I per últim, el tema de suportar la calor. Si ens arriben ja a temperatures 32 graus, necessitem espais on poder suportar aquesta calor. Bé, com sempre dic, jo les mesures em semblen molt correctes, perquè a més he tingut la paciència de llegir-me la gran majoria de protocols que s'han fet pels diferents llocs, en aquest cas on se practica esport. El que no té massa sentit és que es facin tard i no s'acabin de comunicar, no? I trobo en aquest cas que s'està fent una comunicació. De fet, ahir, si no recordo malament, la regidora d'Esports, la Mari López, que des d'aquí una abraçada, crec que ho va fer molt bé en aquest cas comunicant-se amb els clubs de futbol. Però hi ha una resta d'entitats esportives que indubtablement se'ns ha enviat un mail i a partir d'aquí no se'ns ha informat de gaire cosa més. Indubtablement, reclamo que tots
tant privats com públics tinguin les mateixes reglamentacions. I reclamo, per suposat, com president d'una entitat esportiva, que a més utilitzem una instal·lació i estem en un barri possiblement més desfavorit d'uns altres, reclamo d'alguna manera la igualtat, en aquest cas, amb l'ús d'aquestes instal·lacions. Sí, tenim aquí una dicotomia. Una dicotomia seria, el que, per una part, és l'esport, no?, que és competitiu i que a Tarragona disposem de molts clubs, entre ells esports com el bàsquet, com el futbol, com l'handbol, com el vòlei, com etc, que necessiten d'una pràctica. Molts d'ells ja han acabat, malauradament, les seves lligues i, per tant, ja hem de pensar en pretemporades i amb el curs que ve. L'altre és l'activitat física com a tal. L'activitat física com a tal, el que és que permet al ciutadà, doncs, anar a caminar o fent una mica de running o bicicleta o piscina, intentar, doncs, cremar greixos i activar-nos tant físicament com de manera mental. És important que tots dos sectors es combinin, que en un principi fem ús d'aquestes instal·lacions que són pròpies i que comencem a reutilitzar el que ja teníem amb anterioritat. Bé, reconec que estic a l'altre costat. A l'altre costat, en aquest cas, és el d'usuari. En aquest cas, i representant d'una entitat que l'utilitza, aquestes instal·lacions. Reconec que no és fàcil i reconec que possiblement no plou a l'agrada de tothom. Però sí que és veritat que hem d'intentar-ho i hem de continuar lluitant perquè en aquest cas es faci d'una forma transversal. Torno a repetir, clubs privats, clubs, en aquest cas, públics, i sobretot que les instal·lacions, que són de tots, estiguin a l'abast de tothom, en les millors seguretats, però a l'abast de tothom. Tenim una ciutat que hem de revifar i l'hem de revifar des de tots els punts de vista. Tothom som usuaris, tothom tenim drets a l'hora d'utilitzar les infraestructures i aquestes infraestructures cal que, doncs, confiem en els professionals que hi ha al davant, igual que hem de confiar en altres sectors productius de la ciutat, que s'han preparat per poder suportar les mesures de seguretat i que hem de fer confiança i fer-ne-us. Bé, Òscar, pues, si et sembla bé, anem pel segon tema. En aquest cas, no més important, però sí, en aquest cas, un resum d'aquest primer any de govern municipal de l'alcalde Pau Ricomà. Sí, fa ben poc el Ricard Lahoz, amb el seu programa aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, ens oferia una entrevista directament amb l'alcalde, amb el Pau Ricomà, i parlava, no?, d'aquest any. Jo crec que les circumstàncies han estat peculiars, no? I Quoxe, temporal Glòria, Covid-19, pressupostos, composició del govern municipal republicà, o sigui, moltes coses en un període de 365 dies que algunes vegades no han sigut fàcils de desenvolupar. Bé, com sempre que algú es posa al davant d'algú, notablement llums i ombres, no? No podem dir que tot ha sigut desencertat ni que possiblement tot ha sigut un encert, no? També és ben cert que durant aquest primer any te n'adones compte de que tot allò que vas explicar durant la campanya i que portaves 4 anys criticant notablement quan te poses al davant no és fàcil. No ho és fàcil amb qualsevol món empresarial ni amb món associatiu i totalment encara ho és menys amb un ajuntament de la teva ciutat. Jo valoro, com deies abans, en pros i contres, valoro sobretot el tema del canvi del rumb. No? Una ciutat més pròxima, la micropolítica de l'actual govern, evitant les coses macros que la ciutat de Tarragona no demanda, i intentar que aquestes promeses electorals es desenvolupin d'una forma suau però continuada. No? El tema de les vies de comunicació, del transport, el tema del transport públic, incentivar l'ús de bicicletes en contra de l'ús del cotxe i intentar, doncs, que les zones comercials siguin de trànsit a peu i que la gent pugui disfrutar de la ciutat d'una manera més realista. Com sempre, les primeres electorals s'han d'avaluar a final de curs, a final dels 4 anys de mandat, però hem d'anar fent una anàlisi anual de saber, doncs, el que teníem en un moment i com estem en l'actual. Soc dels que pensa que quan agafes un repte, en aquest cas de governabilitat,
de, en aquest cas d'un ajuntament, has de ser conseqüent amb el que has dit i amb el que deixaràs del llegat. No? Jo crec que és molt important que Tarragona no perdi mai el nord, no? Vull dir, sigui capaç en aquest cas de créixer. Jo crec que el fet de que hi hagués un canvi en aquesta ciutat, jo crec que segurament podia ser bo, no? I de fet segurament ho serà, però també és veritat que aquest canvi havia de venir produït en aquest cas per canvis reals, no per canvis d'alguna manera només amb un programa electoral o només amb un amb una situació possiblement que era de tots contra el que hi havia. No? La situació que estem vivint a dia d'avui jo crec que és d'una micropolítica, d'un apropament a les associacions i en aquest cas a la ciutadania de peu, el qual és molt d'agrair, però li ve que li falta segurament una visibilitat molt més llunyana que la que estem tenint. A Tarragona jo crec que els ciutadans volem ser capital, volem ser capitals, però no volem ser una gran ciutat. I és una cosa que es palpa al carrer. O sigui, no volem grandiloquències, volem coses de proximitat, que els carrers, que els barris estiguin adequadament senyalitzats, adequadament marcats i que tinguin doncs, un ús fàcil i adequat a la ciutat en la que vivim. Això del poc a poc, del anar fent, ens permet doncs, tindre espais de proximitat realment aprofitables. I això, a dia d'avui, doncs, és el que s'està marcant com a línia de principi. És important que com a ciutat ens creiem el fet de que som un espai notori a Catalunya, però que a la vegada hem de treballar per als ciutadans i ciutadanes de Tarragona. Bé, la ciutat de Tarragona, indubtablement, necessita alguna cosa més que no siguin bones intencions. Necessita gent que estigui, que vingui, en aquest cas, amb la lliçó apresa des de casa, no? I no podem estar fent invents, no? Jo estic d'acord en que, possiblement, no? La situació que estàvem vivint, possiblement, d'acomodo dins de la ciutat, doncs necessitava un possiblement canvi, però també és veritat que el canvi amb un govern, possiblement, amb el que tenim feble, possiblement té un problema afegit, en aquest cas, que a l'hora de gestionar és molt més difícil. També és cert, i això ho diu l'alcalde en aquest cas, a l'entrevista, que treballar amb l'administració no és fàcil. No és fàcil perquè l'administració, indubtablement, sempre ha tingut molta fama de ser molt lenta, però per lo que sembla ser, pues, bueno, sí que és veritat que intenten fer les coses amb molta cura i molts cops passa coses d'aquestes. De totes maneres, torno a repetir, ja portem un any i jo crec que ja seria important començar a vislumbrar una mica el com a mínim, les estructures definitives de lo que es vol d'aquests 4 anys de govern de Pau Ricomà. Cal afrontar a dia d'avui l'activació econòmica, no? La ciutat ve d'una postpandèmia i cal que reforcem el sector econòmic. Cal també adaptar-se al món digital. Com bé deies, Robert, ens cal que totes aquestes accions i transaccions que es fan a través de l'Ajuntament siguin molt fàcils i per internet. I després també la relació amb els mitjans, amb la comunicació diària i que sigui transparent el que es faci dintre del govern. Per desgràcia, tinc la sensació de que aquest govern farà tot el que estigui a la seva mà, però no serà un govern en aquest cas que en aquest cas que la gent tingui una sensació de que realment en aquest cas han fet algú per la ciutat. Tinc una mica la sensació de que tenen molta properia i això és d'agrair i és d'agrair molt, torno a repetir, quan portàvem 4 anys que possiblement no la teníem, però també és veritat que no tenim la sensació de que aquest govern serà el que ens tregui de la crisi i que sobretot tindrem uns objectius molt definits pel futur.